Doncs la meva opinió del llibre La mosca a mi m'ha deixat bocabadada perquè no me la vaig imaginar. El llibre m'ha agradat perquè m'ha enganxat, però la postura d'Isona i el que és l'estructura un poquet del llibre, això és el que no m'ha agradat. Doncs a mi el llibre en si m'agrada molt perquè està molt ben escrit, però el tema em pareix un poquet bèstia. Jo penso que aquest llibre tracta sobre un tema interessant i d'actualitat i que a més ens convé assabentar-nos perquè és de la nostra edat i ens pot servir per si algú de nosaltres rep un maltracte com aquest, d'assetjament, saber com reaccionar davant d'això. I el llibre m'ha agradat molt perquè coneixia el cas però mai havia aprofunditzat tant. Conta una història interessant de contar. Intenta reflectir la violència, però no arriba a tindre la tensió violenta per a fer-ho atractiu com ha tingut altres llibres anteriors. No hi ha tensió en cap moment. El fi de la història és molt impactant. És que